Art contemporani de primer nivell, a l'aire lliure i de franc. Això és el que es pot veure al Jardí de les Escultures, un espai annex a la Fundació Joan Miró que es va inaugurar fa prop de 25 anys. Ens vam posar en contacte des de la Fundació Miró amb l'Ajuntament de Barcelona i va ser immediat l'acord al que vam arribar per procurar donar vida i al·licient a aquest espai. Fins a aquell moment, l'única escultura que hi havia al jardí era el Manelic, una obra de Josep Montserrat creada per l'Exposició Universal de 1929. Als anys 90 s'hi van instal·lar altres peces. Totes són d'artistes que anteriorment havien exposat a la Fundació Miró i que van afrontar el repte de fer-ho en un espai exterior. Les obres que es presenten a aquest jardí d'escultures, totes elles estan perfectament integrades, incorporades, i amb aquest contrast entre natura i cultura en surten ben parades, i al mateix temps anuncien o expliquen el que pot trobar el visitant que es decideix a entrar a la Fundació Joan Miró. Actualment al jardí hi ha una desena d'obres com l'Agulla de Tom Carr, de 12 metres d'alçada, DT de Sergi Aguilar, una creu caiguda que explora la descomposició, la classe de música de Caso Manrique o el gran avió d'Hèlix Blava, de Riera i Aragó.